Dació de compte l'informe d'intervenció sobre el compliment de la Llei Orgànica 2/2012 d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera corresponent al segon trimestre de 2017. Regidor d'Hisenda. Bé, bueno, este és la radiografia de com anem o com esperem acabar l'any a 30 de juny. Com sabeu, ara mateixa tenim un pla d'estabilitat en marxa i tenim que complir. Esto es lo que els paràmetres que el Ministeri mira per a veure si estem complint o no estem complint. Dir-vos que segons aquests datos tenim un superàvit estimat, tindrem un superàvit estimat de 683.000 euros i que complirem la despesa de gasto en 125.000 euros, o sigui, en gastarem 125.000 euros menys del tope que ens podrem gastar. Superàvit és complicat de tocar, es tocarà arrel de les inversions financeres sostenibles que vam aprovar i que entrar en vigor ara, que si us recordeu són 602.000 euros, 683, més o menys el mateix, i de 125.000 euros, estos, pues bueno, sí que avui mateix ha tingut una reunió en el tècnic d'intervenció per veure com quadrar el tema per, a lo millor ja no fer obres noves perquè no toquen, però de gasto corrent, veure quines coses poden tocar per a que arrimi a zero aquesta disponibilitat. Alguna aclaració o pregunta per part d'algun dels grups? No? Doncs donem per informat d'aquest punt també i passem al següent.